Biar i les seues històries. Partida de l'Extremera de Biar. Possiblement el nom d'Extremera vinga donat per ser una zona on acaba el terme municipal de Biar, limítrof amb el de Banyeres de Mariola, i passar pròxima a una sendera de transhumància ramadera. Al seu moment, anys darrere, va tindre gran importància la bassa del seu nom, avui abandonada i plena de pins, i que rebia les aigües d'una brolladora muntanya dalt, que va ser excavat i transformat en el clàssic minat per aprofitar al màxim les seues aigües. Els propietaris de les parcel·les limítrofes es van constituir com a associació per a l'ús i aprofitament de les aigües per a reg de les seues propietats i xicotetes bases per al repartiment de les aigües. Canalitzades les sobrants per una sèquia principal, eren conduïdes a la gran bassa de l'Extremera, la qual disposava de mecanisme per a la seva distribució per una xarxa de xicotetes a sèquies a les parcel·les que tenien dret al seu aprofitament bassa a baix, i en cas de sobrants es buidaven en el barranc de l'Extremera. A la dècada del 2000 es va aconseguir que els hereus d'aquells antics propietaris sòcies de les parcel·les amb dret a l'ús de l'aigua, quasi tots de Beneixama i Banyeres, es reuniren o participaren en la neteja de la sèquia principal, que estava quasi desapareguda per les males herbes. Biar, any 2005.